Catalans, catalanes i mortadeles, ara sóc aquí. Estem en una crisi tremenda. Tot va com el cul. El govern espanyol passa de tot i, a més, m'ha sortit una desafecció. Aquí. Què? Ho heu vist? Molt bé. Doncs, com que ningú ens fa cas, proposo la independència de Catalunya. Sí! Però què fas, José? Escolta, em dic Josep, aquí i a la Xina. Que les coses no estan així, no. Que aquests burros s'ho creuen tot. Volia dir burros en el sentit de burro català. Tots som burros catalans. Visca el burro català! Autopistes i trens gratis. Visca Catalunya lliure! José, Josep, home, que les coses no es fan així, home. No tens prou poders per declarar la independència a la brava. Home, hi ha un procés, eh? Primer s'ha de fer un referèndum el 2014, eh? I de president, si pot ser. Què vols dir, que em falten poders? Clar que sí, te'n falten tots els poders. Vinga, tira cap a dins, tira cap a dins. Ara li agafen presses amb aquest, ah? Qui ho entén, això? Independència! Independència! Però què fas, José? Què fas? És l'hora dels herois! No! Talleu. Que no és bona? Jo trobo que sí, però ell diu que no. José, ¿tienes un momentín? Sí, faltaria más. ¿Qué? Se acerca el carnaval, ¿eh? No sé, yo no quería, pero son los d'Esquerra que han insistido. Ya. Sí, bueno, una pregunta tonta. ¿Tú de qué partido eres? Yo, del PSC. ¿Guión? Guión... PSC guión PSOE. Ah, no, claro, PSOE, sí. Macho, pues si no nos defiendes tú, ya me dirás quién lo hace. Sí. A la cara machacón. Silencio. Mira, majete, si en marzo nos la pegamos, yo me quedo en el paro. Pero Joan Clos vuelve a Barcelona. Caborías, es británico. Bueno, ¿qué digo? Pues que mi gobierno invierte como el que más en Cataluña. Sí. Y que la culpa de todo, es del PP. Y CiU. Bueno, sí, pero menos. José. A veure, això és intolerable. Fes el favor de... ¿Por qué no te callas? ¿Desea alguna cosa más el señorito? No, puedes retirarte. Puedo retirarte, lo que le dijo a Maragall quan... Me'n vaig. Sí, adeu. Adeu. Tu también. Adeu. Adeu.